Des de la vicesecretaria, durant este any i mig, el que hem tractat és de visibilitzar la tasca que se fa des de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies i posar-la a la vostra disposició. La veritat és que és poc de temps, però nosaltres estem satisfets i satisfetes de les accions que hem emprès. Una d'aquestes accions era la encaminada als serveis jurídics. Com també ha comentat Vicent, des de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies tenim un servei d'assessorament municipal del qual podeu fer ús, que per molta part dels vostres ajuntaments serà desconegut i que gràcies a aquest nou impuls i a aquesta publicitat d'aquest servei hem aconseguit que durant aquests temps que hem fet més de 238 informes, que no només han sigut informes escrits sinó que s'atén també a les vostres consultes i també aprofitar l'ocasió per a continuar donant-li publicitat per a que sapigueu que està a la vostra disposició aquest servei d'assessorament jurídic. No només això, sinó que també, com ja s'ha comentat, ens hem reunit jo crec que en tots els càrrecs de la Generalitat Valenciana, de les 3 diputacions, per tal de coordinar les nostres accions i per tal de que totes aquelles mesures que se prenen en les Corts i en els diferents departaments del Consell, quan afecten als municipis, ens tinguen en compte i ens demanen el nostre parer. Jo crec que hem fet visible molt la Federació durant aquest any i mig i fruit també d'aquestes visites i d'aquestes reunions han eixit projectes en els quals ja hem pogut dir la nostra. Jo recordo, per exemple, Paco García, que és diputat que el tenim així, a les Corts Valencianes, quan hem estat parlant de la llei de coordinació de policies locals, de la llei de mancomunitats, i és important que quan en el Consell se tramiten iniciatives legislatives se compte en la veu del municipalisme, sobretot quan damunt ens van a afectar. També hem sigut crítics quan hem considerat que alguna de les mesures que han pres ens han afectat i no ens han preguntat abans, perquè jo crec que també es pot ser crític si és per tal de millorar. Per tant, hem pogut fer totes aquests informes i propostes d'esmenes als projectes normatius. També aprofite per a dir-vos que si com a alcaldes i alcaldesses o càrrecs electes detecteu que s'està tramitant algo que ens va afectar i per el que siga a la federació no ens ha arribat, que es podeu posar en contacte amb nosaltres per a posar-nos sobre avís i treballar de la mà, així com si voleu fer les vostres aportacions a les iniciatives legislatives que s'estan tramitant. També, ja ho ha dit Vicent, tenim unes comissions internes de treballs, són una mena de sectorials en les quals no només se veuen els projectes legislatius, sinó que s'és proactiu, se veuen quines són les mancances que tenim i se trata d'anar per davant i anar proposant tant a les conselleries com al govern i a les Corts totes aquelles iniciatives que considerem d'interès per al municipalisme. Aquestes comissions estan formades per càrrecs electes que han sigut nomenats des de la pròpia federació i després tenim una eina que demà tenim una altra reunió que està funcionant prou bé i també és d'agrair, com és la Comissió Mixta Generalitat-Federació Valenciana, en la qual des de la federació hem instat també que s'establisquen, com la seva normativa preveu, comissions tècniques de treball, perquè per exemple ves també així al personal del món sindical i és una de les seues reivindicacions que nosaltres per supost fem nostra. És impensable que a aquestes altures no tinguem un registre de personal al servei de l'administració local. És impensable que vosaltres vulgueu saber què cobren els policies d'altres municipis, els tags d'altres municipis, el personal subaltern, que no ho sapiguem. És impossible que no sapiguem quina és la plantilla de cada ajuntament si és que no anem a la seva publicació del seu pressupost. Per tant, hem proposat aquestes comissions tècniques de treball on volem elaborar models de bases de processos de selecció per a fer-vos-els arribar, on volem formar a personal per a estar en els tribunals, en els òrgans de selecció, on volem parlar d'eixa constitució de perfil i eixa base de dades de personal al servei de l'administració local i de totes aquelles coses que vosaltres considereu d'interès i ens feu arribar, perquè jo crec que això és el feedback. No només nosaltres hem d'anar
anar a les institucions, sinó que vosaltres com a càrrecs electes heu de saber que podeu comptar en nosaltres. Després també una altra de les novetats que hem introduït ha sigut la formació de càrrecs electes. Alguns de vosaltres haureu pogut ser beneficiaris. La veritat és que la partida pressupostària no era molt àmplia i hem arribat a on hem pogut, però estos cursos de formació per a càrrecs electes es varen fer prèviament a fer una enquesta en la que ens vareu manifestar quines eren les vostres preferències, en quin horari, en quins llocs, etc. I en base a això i també de manera coordinada en la Diputació, sobretot en este cas de València, que és l'única que ofereix formació per a càrrecs electes, varen tractar de complementar la seva oferta formativa. La veritat és que ha sigut un gran èxit. 764 persones varen contestar esta enquesta i l'índex de les enquestes després que se varen fer sobre la valoració dels cursos ens dona entre un 90 i un 100% de favorables a lo que ha sigut el contingut i la metodologia dels cursos. També una altra novetat és que en la formació contínua del personal que teniu als vostres ajuntaments ens hem reunit també a les entitats que ofereixen formació en aquests moments, com pugui ser les diputacions, l'IVAP, l'IVASP, etc., per tal de també oferir una oferta complementària, perquè de vegades ens trobàvem que n'hi havia cursos que totes les administracions oferien i que n'hi havia unes necessitats de formació, en aquest cas per exemple també en el personal d'administració especial, en el personal tècnic, la gent que tenim d'enginyeries, arquitectes, etc., que pareixia que estaven un poc abandonats en el que era la formació. Per tant, també observant també quines eren les propostes de les agrupacions o de les associacions que n'hi han de professionals, com el Col·legi de Secretaris Interventors, l'Associació Valenciana de Tècnics de Personal, l'agrupació també de treballadors socials, etc. Ens hem reunit en totes aquestes entitats i finalment hem dissenyat 45 accions formatives per a personal, en el qual s'han format 1.545 persones, encara que vos he de dir que la petició de cursos de formació sobrepassava els 5.500, vull dir, no hem pogut formar ni a la meitat de la gent que ho haguera volgut, el qual vol dir que l'oferta era interessant, a veure si enguany podem aconseguir més diners i podem fer realitat aquestes expectatives. També s'ha de dir que en esta ocasió la federació el que hem fet és adquirir una plataforma de formació online que fins ara el que se feia és que se subcontratava i així ja tenim esta plataforma per a posar-la a disposició de tots els cursos de formació que necessitem. Després una novetat que és prou recent i que jo crec que a vosaltres ja vos sonarà perquè ja hem fet bolos per tot el país per a presentar-la, és l'aplicació ANEM. És una app que les persones se podran descarregar en el seu mòbil i és una aplicació per tal de promoure la publicitat dels esdeveniments municipals que cadascú de vosaltres feu als vostres municipis i que era una demanda de tots vosaltres el veure com de vegades contractàveu un teatre, muntàveu una cursa o feu qualsevol tipus d'activitat i la gent no vos responia perquè realment no s'havien assabentat de que això es feia. En esta app no només la gent del vostre municipi tindrà accés a aquesta informació, sinó la gent que potser estiga per qüestions turístiques o de treball en el vostre municipi i fins i tot la gent que està en la vostra comarca. Jo crec que ha tingut molt d'èxit, tenim ja més de 100 ajuntaments adherits a la plataforma. També ens anem a coordinar en les diputacions per a tractar de fer-la compatible en les seues eines i així aconseguirem una major difusió dels vostres esdeveniments i també que pugueu programar millor per tal d'evitar contraprogramacions. Vull dir, si una persona, un ajuntament voleu muntar una cursa i vegueu en ANEM que un poble que està a 15 quilòmetres i aquest mateix dia munta una cursa, doncs segurament decidireu o canviar la data o tractar de fer un altre esdeveniment per a no anar contraprogramant-nos. Després, a nivell econòmic, sí que he de dir que la situació que ens vàrem trobar en la federació quan vàrem arribar, teníem un remanent negatiu de tresoreria de 1.900.000 euros, que en aquests moments ja hem baixat a 1,34 milions i que la gestió econòmica financera ha sigut dura durant este any i mig perquè hem tingut que fer front a molts dels pagaments que n'hi havia pendents
el qual ens ha portat, com tots vosaltres sabreu, a tindre que incrementar la quota dels ajuntaments perquè si no realment era impossible. També el que hem fet és, a nivell de personal, que són les majors despeses que té la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, hem assumit un acord que n'hi havia de que durant el temps de la crisi el personal de la Federació es va baixar un 15% els seus sous i hem pogut recuperar aquest 15%. També hem reduït la despesa també d'una manera eficaç, revisant contractes menors que teníem. Hem duplicat la inversió en activitats de la Federació i tot això ho hem pogut fer no només degut a la pujada de les aportacions dels municipis, sinó també perquè la Generalitat, no només en la seva aportació com a Generalitat, sinó en els convenis que hem anat treballant en cadascuna de les direccions generals, secretaries autonòmiques, etc., com per exemple el de la Conselleria de Cultura, Educació, Investigació i Esports, que gràcies a ells ha fet l'aplicació anem en la Direcció General de Multilingüisme, però també en Turisme, també en Divalterra, també n'hi ha molts convenis que han fet que des de les altres administracions públiques estiguen ingressant-se més diners en la Federació i per tant puguem dedicar més diners a inversió. Esta ha sigut la nostra tasca durant un any i mig, però a mi sí que m'agradaria acabar dient que mos teniu a la vostra disposició, que jo crec que encara continuen sent un poc desconeguts, la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, i que realment tenim molt de potencial que cal posar en el mercat. En aquest cas el mercat sou vosaltres, així és que crideu-nos i allí ens teniu per al que necessiteu. Moltes gràcies.